El preu de la matrícula són 45 euros. En aquest preu també entra tot el que són els aparells i la indumentària pròpia. Tots coneixem quina és la indumentària per a poder practicar l'apicultura. I dir també que per a les persones que estiguen en situació de desempleo, que en comptes de 45 són 30 euros el que val.